De les 2.400 hectàrees cremades, es pot actuar sobre 800. A la resta s'ha deixat que la natura segueixi el seu procés natural. De les 800 a 300 s'havia d'actuar de manera prioritària els primers dos anys. I a punt de fer l'any s'ha actuat a 240 hectàrees, per la qual cosa el pla de restauració s'executa en el temps marcat. La primera fase va començar just extingides les flames. S'havien de protegir els béns immobles i garantir la seguretat del trànsit al llarg de la carretera d'Andratx a Estellencs. A banda i banda de la carretera, 20 metres, llevat tots els arbres cremats. Ja és conscient solar, és posar aquestes mesures de reforç, de serració, de protecció, aquestes reixetes que aguanten caiguda de desprendiments. Però també s'havia de protegir el sòl, evitar l'erosió i els despreniments, tallant i capolant els arbres morts, integrant les restes al terreny. Tomba els arbres que estan drets, morts, i queden preparats de tal manera, com se veu aquí, en terrasses, que és el que fa la contenció de la terra i l'escorrentia de la pluja. En zones no accessibles se fa a mà, en personal. I això és el que li dona la fesomia actual a les muntanyes cremades fa 11 mesos. Una imatge, però, desigual. El 92% del terreny cremat és de propietat privada. Només a Andratx hi ha més de 900 parcel·les i no tothom ha actuat igual. Hi ha alguns que sí que per iniciativa pròpia han duit a terme tasques de restauració, altres que han autoritzat a l'administració perquè les faci, i seguim tenint una sèrie de propietaris que estan de moment inactius, no? Sabem que el pla de restauració és d'interès general, per tant, haurem de veure si dins aquestes hectàrees on l'actuació és prioritària no s'ha actuat, com l'administració actua d'ofici o insta el propietari que ho faci. Càrrits, garballons, matolls han reviscolat o renascut, però encara estan en perill. Les cabres i els insectes que mengen la fusta dels arbres fràgils també s'estan controlant. La pròxima fase del pla, la reforestació, vendrà després de l'estiu, a l'octubre, una fase que se finançarà amb els 368.000 euros recaptats al compte corrent obert arrel de l'incendi. La Conselleria de Medi Ambient agraeix aquestes aportacions econòmiques i la feina dels 1.300 voluntaris que han participat a les 57 iniciatives d'entitats privades i associacions per recuperar les zones cremades.